Bon dia. Iniciem el seminari web. Em presento, sóc en Josep Serentill, el president de la Societat Catalana de Pedagogia. És per mi un plaer estar aquí amb vosaltres i bé, iniciar aquest seminari web. En la Societat Catalana de Pedagogia ja és tradició que en cada número de la revista de la Societat Catalana de Pedagogia realitzi un webinar. Aquest ens produeix una especial satisfacció perquè és producte del primer Congrés Internacional de la Societat Catalana de Pedagogia que es va realitzar a Lleida els dies 1, 2 i 3 de desembre del 2022. El lema "La qualitat educativa en els processos de transformació" feia èmfasi en el concepte de qualitat més que en el concepte de transformació. Concretàvem, a més, alguns aspectes que, a parer de la Societat Catalana de Pedagogia, conformen la idea de qualitat educativa. I així, avui en dia, pensem la qualitat educativa com a inclusió, com a sostenibilitat i com a ètica formativa. Així, doncs, obrim una mirada cap a on hem d'anar en l'educació, una mirada que ha de ser ecològica, sostenible, inclusiva i centrada en l'alumnat. Les experiències que ara us presentem beuen d'aquesta idea nova i fresca, entre altres coses, l'ètica en l'ús de plataformes digitals, la millora de l'acollida de les famílies d'origen estranger, l'aprenentatge a l'aire lliure en la línia que nosaltres defensem de Rosa Sensat, la pràctica reflexiva en la formació dels pedagogs, la formació continuada del professorat mitjançant el treball col·laboratiu. Tenim també la satisfacció d'anunciar-vos que el primer congrés de la Societat Catalana de Pedagogia té un segon congrés, que és el segon congrés, que sota el lema "Tendències d'èxit, realitats emergents i noves expectatives en educació", organitzem per als dies 28, 29 i 30 de novembre a la Seu d'Urgell i a Andorra. Tenim, doncs, la visió i la ubicació, com veieu, internacional. Serà una satisfacció també que tots vosaltres també estigueu convidats a assistir en aquest congrés. Us deixo ara amb la nostra directora de la revista, la Ruth. Davant, Ruth, com vulguis. Moltes gràcies, Josep, per aquesta entrada. Doncs sí, estem molt contents de presentar avui aquest seminari web d'aquest primer congrés que hem organitzat. Dir-vos que d'aquest primer congrés les, diguéssim, ponències, les comunicacions de recerca doncs, més rellevants van estar seleccionades per publicar a la revista, i de les quals, doncs, quasi bé totes avui estan presents aquí. Només ha hagut un article que no ha pogut ser presentat. La resta estem tots presents, amb la qual és també un orgull, que tots són de recerca, a més, han presentat les seves investigacions. I, bueno, i dir-vos que tots els articles que presentem avui aquí, amb aquest format de preguntes curtes i ràpides per poder també doncs, quedar-nos amb ganes de llegir els articles complets, doncs, d'alguna forma es van publicar ja el novembre de l'any passat. Vull dir que estan presents i posats en la nostra web de la revista, en la qual doncs, es poden descarregar de forma ràpida i gratuïtament. Bueno, recordar una mica la dinàmica d'avui, que en principi doncs, jo moderaré una mica l'acte i aniré formulant aquestes o llançant aquestes preguntes en cada un dels articles, els 5 que tenim presents, i doncs, anem contestant amb aquest format breu. En principi, els 5 articles, l'ordre en què estan a la revista, el primer d'ells ens el està a càrrec o ens el presenta avui la Sandra González i és sobre les plataformes digitals de l'educació primària a Catalunya, una qüestió d'ètica, és el títol de l'article. En segon lloc, parlarem amb la Mònica Macià, que el seu article, la seva proposta és "Acollida, comunicació i participació de les famílies d'origen estranger, llums i ombres en la relació família-escola". El tercer article estarà a càrrec de la Núria Mayoral i de l'Alba Ambrós,
que aniran alternant per representar-nos la seva proposta de l'aprenentatge a l'aire lliure a educació infantil i primària a Catalunya. I el quart article dels que presentem estan a càrrec de la Núria Rajadell i en Jordi Méndez, que porta per títol els seminaris de pràctica reflexiva com a estratègia metodològica pel desenvolupament de competències professionals al grau de pedagogia. I, finalment, a càrrec d'en Gamaliel Benítez, tenim el treball col·laboratiu com a proposta de formació continuada per als professionals de tercer cicle del Paraguai. Així que, doncs, sense més dilació, si us sembla, passo al torn de preguntes i ens centrem en la primera ponent, la Sandra González. I doncs, aquestes preguntes que et formulem perquè puguis anar contestant, la primera d'elles té a veure amb el teu article i té a veure amb aquestes plataformes digitals privatives i lliures que proposeu. Doncs, quines heu pogut identificar concretament en el context educatiu català i quins reptes ha suposat, segons l'opinió del professorat d'educació primària present en el vostre estudi? Endavant, Sandra. Bona tarda. D'acord, moltes gràcies. Doncs en el nostre estudi vam identificar un total de 137 plataformes diferents, de les quals només un 10% són plataformes de codi obert. Aleshores, d'aquest 90% de plataformes privatives, la gran majoria pertanyen a empreses privades, les empreses proveïdores tecnològiques són empreses privades, i d'aquests un 60% serien dels Big Tech, dels grans tecnològics, Google, Microsoft, Amazon, Meta i Apple. Aleshores, amb ordre de l'ús de freqüència que vam identificar, doncs serien a Google Drive, Google Meet, LeaksTech Compress com una plataforma de correu del suite de Google, Microsoft Office, Instagram, YouTube, Google Classroom, Pinterest. Aleshores, què és el que vam identificar, no? Dins d'aquest denominador comú de la problemàtica, de les preocupacions que expressava el professorat, que sempre acaba de sent doncs, la protecció de les dades, la creació d'entorns segurs, poder garantir aquesta digitalització, aquest ús de les plataformes, de les tecnologies digitals des d'una perspectiva completament ètica i segura, doncs identificàvem en primer lloc la lògica comercial. Totes aquestes plataformes, la majoria d'aquestes plataformes responen a interessos comercials. Després també, tot i que hem evidenciat doncs, aquest augment de la presència i de l'ús de les plataformes, no és proporcional ni està acompanyat per un increment de la reflexió i del coneixement del professorat. Aleshores, el que deia, no? L'ús d'aquestes plataformes genera moltes dades, aquestes dades poden utilitzar aquests proveïdors de tecnologia per identificar patrons, per crear conductes, etc. Després, de les preguntes que m'has fet, doncs, bàsicament seria això, no? La lògica comercial, l'interès de les empreses comercials, com aquesta digitalització de les plataformes comporta no només consideracions a nivell tècnic, sinó social i político-econòmic. Moltes gràcies, Sandra. Doncs, bueno, l'altra pregunta que et volem formular té a veure pròpiament amb la metodologia de la recerca que has empleat, perquè ens facis una mica cinc cèntims de per arribar a aquestes conclusions o aquests resultats, doncs en quina metodologia de recerca ho he pogut transmetre. I tant, doncs hem fet un disseny de mètodes mixts en el qual explicatiu, en el qual el primer estudi era un qüestionari que es va validar per un judici d'experts. Vam obtenir 492 mostres i després vam fer 20 entrevistes semiestructurades per acabar de completar la informació que vam recabar dels qüestionaris. Molt bé, molt, molt rigorós amb el temps, Sandra, moltes gràcies. Aprofito per dir que des dels assistents, si hi ha algun dubte o alguna qüestió que vulgueu plantejar-li a la Sandra, ara seria el moment o més endavant, si s'escau. Jo intentaré anar mirant també el xat, però si algú vol demanar la veu també ho pot fer, eh? En qualsevol moment intentem fer-ho dinàmic, d'acord? Vull dir que si algú vol fer alguna pregunta, doncs també ho pot fer. I mentrestant, si això no va així, doncs el que sí que podem fer és passar a l'article de la Mònica i, per tant, passar les preguntes que van adreçades en aquest segon article. En primer lloc, Mònica, preguntar-te, segons el teu estudi, quina és la realitat de la inclusió de les famílies d'origen estranger a les escoles catalanes que has pogut percebre?
Sí, hola, moltes gràcies per la participació en aquest webinar. I respecte a la pregunta que em formules, la veritat és que les escoles avui en dia fan moltes accions per acollir, no?, i incloure a les famílies d'origen estranger, però encara ens queda molt camí per recórrer. Aleshores, l'estudi, no?, que nosaltres vam portar a terme detecta què fan les escoles, que això es pot llegir a l'article, però avui aquí m'agradaria assenyalar sobretot amb aquesta realitat de la inclusió, allò que encara ens cal fer, el que encara ens cal fer. I aquí m'agradaria parlar de dos àmbits principals. El primer és el de la comunicació família-escola, és a dir, quins són els punts dèbils que trobem a nivell de comunicació família-escola per poder incloure i acollir bé aquestes famílies. I el segon àmbit on també pensem que cal incidir és en tot el tema de la benvinguda, acollida i integració d'aquestes famílies. I només per fer-vos 5 cèntims d'aquests reptes que tenim entre mans, a nivell de comunicació m'agradaria destacar-ne 3. El primer problema, que aquest és ben conegut per tothom, és la llengua, és a dir, les famílies d'origen estranger, moltes d'elles no dominen la nostra llengua, que és el català, però inclús moltes tampoc dominen el castellà. Per tant, aquí ens trobem amb una barrera molt important, que això fa que les famílies d'origen estranger, primera, estiguin desinformades, és a dir, aquella informació que nosaltres donem des de les escoles no els hi arriba. També provoca poca implicació d'aquestes famílies a l'escola. Quan nosaltres no entrevistem a les famílies d'origen estranger, moltes ens diuen, clar, és que jo no vaig a l'escola amb aquella reunió o amb aquella festa que ens proposen perquè no entenc res. Aleshores, clar, aquesta barrera lingüística, que és una realitat, no?, i que d'alguna manera haurien de donar resposta, fa que les famílies d'origen estranger tinguin aquest distanciament amb la implicació i amb la participació dins de l'escola. I aquí ho vull relacionar amb el tercer element, no?, que també condiciona aquesta barrera lingüística, que és el distanciament i el fet de que aquestes famílies no se sentin part de la comunitat educativa. Si escoltem les veus de les famílies estrangeres, sovint reclamen, no?, que des de les escoles es posi en valor la seva cultura, les seves realitats, i que siguin conscients, no?, de que les famílies estrangeres parteixen d'un context social i cultural molt diferent al qual les escoles li haurien de donar resposta. Per tant, a nivell comunicatiu, la llengua és un problema. La segona barrera que trobem és la barrera tecnològica, i això em va bé encaixar, no?, amb la meva companya anterior i la seva aportació, i és que amb les famílies estrangeres sí que a nivell de comunicació totes les escoles estan fent aquesta transformació tecnològica a nivell comunicatiu i estem abandonant una mica els canals tradicionals, com poden ser, no?, doncs l'ús de les circulars en paper, però hi ha el problema afegit d'aquesta barrera tecnològica. Moltes famílies d'origen estranger sí que tenen accés, l'accés no està en el problema, sinó que més aviat el problema és l'ús, no?, com utilitzen aquestes eines, sobretot quan han d'incorporar contrasenyes, això els costa molt, i de fet les famílies estrangeres així ens ho manifesten. I a nivell comunicatiu, la tercera barrera important que volia destacar avui és aquesta manca d'un pla de comunicació adaptat a les necessitats concretes dels immigrants, i aquí és on nosaltres hauríem de treballar. I pel que fa a la integració i benvinguda de les famílies, crec que hi ha dos punts, no?, on, més destacables, on caldria millorar. El primer és que, evidentment, cada escola, no?, acull les famílies de la millor manera que sap, però faltaria algun model de com hem d'acollir i com hem de donar la benvinguda a aquestes famílies. I la segona deficiència que ens diuen, no?, les escoles que troben, és que falta com donar continuïtat amb aquesta benvinguda i integració. És a dir, els equips directius amb qui hem parlat i els mestres ens diuen que al primer moment, quan arriba una família, se li fa una molt bona rebuda, però aviat, no?, aquesta benvinguda acaba. I com seguim acabant amb aquestes famílies? I aquí és on hauríem de posar l'accent. Molt interessant, Mònica. L'altra... Sí, m'he allargat, eh? No, tranquil·la. L'altra qüestió és també un aspecte metodològic, perquè al ser articles de recerca doncs ens interessa moltíssim la metodologia de recerca que heu empleat per arribar a aquestes conclusions. Sí, doncs aquest
Aquests resultats són part d'un Erasmus, un Erasmus Plus que vam realitzar amb Itàlia, Luxemburg i nosaltres, aquí a Catalunya. Aleshores, aquests resultats són els que vam obtenir de Catalunya, d'acord? Després hi ha altres publicacions que fan una anàlisi comparatiu dels tres països, però en aquest cas és només les escoles d'aquí a Catalunya. I ens vam centrar en Barcelona, perquè bueno, els socis del projecte eren de Barcelona, ens vam focalitzar en Barcelona i vam estudiar 8 centres educatius de Barcelona i vam parlar, en aquest cas, vam fer un grup de discussió amb els docents i els equips directius de les 8 escoles. Per tant, van participar, si no recordo malament, unes 12 persones. Hi havia un membre de l'equip directiu i alguns van portar un mestre com a acompanyant de l'equip directiu. I després vam fer un segon grup de discussió amb famílies d'origen estranger, on van participar 7 famílies de diversos orígens. I en aquest cas sí que ho vam centrar només en una única escola per focalitzar les famílies. Per tant, aquests resultats provenen sobretot d'aquests dos grups de discussions que vam dur a terme a la ciutat de Barcelona. Molt bé. Ens has donat ja pinzellades de per on hem d'avançar, però tenia previst també preguntar-te doncs, quines estratègies de millora proposaríeu per fomentar aquesta relació família-escola i la inclusió d'aquestes famílies en la comunitat amb aquests tres eixos que ja ens has identificat clarament. No sé si vols afegir alguna cosa més. Sí, pues, bueno, us diria moltes estratègies, perquè la veritat és que al ser un estudi com a d'investigació-acció, no? És a dir, vam fer aquesta anàlisi de la realitat i després vam definir estratègies de millora que els centres educatius que formaven part del projecte van començar a implementar. Aleshores, només així per fer 4 pinzellades, en destacaria 3. La primera innovació o estratègia de millora que es proposa és millorar el material informatiu que donem a les famílies nouvingudes. Aleshores, això es pot fer d'infinitud de maneres i dues propostes, per exemple, una és fer una reunió a principi de curs només amb les famílies nouvingudes abans de fer la reunió amb totes les famílies, perquè d'aquesta manera podem adaptar el llenguatge, podem utilitzar més infografia i així podem invitar amb aquestes famílies estrangeres també a la reunió amb totes les famílies i se sentiran més empoderades. I una altra també és, que alguna escola ho va fer i va funcionar molt, és elaborar una guia per a totes les famílies, pensant en famílies que no dominen el llenguatge, la llengua catalana, amb imatges, molta infografia sobre el funcionament de l'escola, com funciona el curs, etcètera, etcètera. Una altra estratègia que també m'agradaria nombrar aquí és l'ús de pares enllaç per facilitar aquesta integració, comunicació, no? I relació amb tota la comunitat educativa. I aquí pot ser o bé alguna família, no? De la mateixa cultura, del mateix origen que el gruix majoritari que tenim en aquella aula, o bé el delegat de classe, no? I aquí podria ajudar tant doncs, a les famílies, com s'integren al centre, fer formació informal amb l'ús de les TIC, recordar a través no, dels grups de WhatsApps de pares les informacions utilitzant català i castellà, etc. I relacionat amb això, també hi ha una altra estratègia que evidentment aquí hem de posar èmfasi, és amb aquest com utilitzem els canals de comunicació no, i com fem arribar aquesta informació al llarg de tot el curs acadèmic a les famílies estrangeres. I fins aquí. Molt bé. Bueno, fins aquí de moment, que després hi haurà un torn final. Correcte. Molt bé. Ens anem a la tercera proposta d'article. Com veieu, al ser d'un congrés, doncs, cada tema poden anar molt enllaçats amb aquestes transformacions, aquestes innovacions que ens deia en Josep, però realment cada un fa la seva mirada. Així que ens anem a l'aire lliure, tot i que estem en un seminari web i estem tots a casa, però ens anem una mica a l'aprenentatge a l'aire lliure amb la proposta de la Núria i l'Alba. I la primera pregunta per vosaltres té a veure amb què pot aportar aquest estudi que ens heu presentat, no? Vers l'aprenentatge a l'aire lliure, per a aquelles escoles catalanes que tinguin iniciatives educatives d'apropar l'infant a la natura. Hem preparat una petita presentació molt visual on hi ha imatges també doncs, d'aquest aprenentatge a la natura. La compartim ara, d'acord? Doncs nosaltres, en aquesta pregunta que ens ha fet, de quines són les aportacions, ho hem escrit en 5 aportacions. Perdó. Ara se'ns ha passat. Aquí. La primera té a veure en què l'estudi presenta una síntesi de pràctiques educatives que aposten per la natura com un entorn d'aprenentatge multidisciplinar i alhora aporta un gran ventall de beneficis pels infants, ja sigui a nivell motriu, socials o entre d'altres.
també, sobretot, analitza l'ús educatiu que es fa de l'entorn natural, que pot ser curricular o no. I aquest tret depèn del model de l'escola i de la titularitat. Doncs bé, la segona aportació és conèixer la metodologia Escola Bosc, en anglès coneguda com a Forest School, i és la pràctica educativa comuna a les quatre escoles de la mostra. La metodologia Escola Bosc es regeix en dos principis. D'una banda, apostar per un entorn natural que sigui silvestre, és a dir, que no estigui manipulat per la persona adulta, i que sigui un entorn variat i canviant, com ho és el bosc. I d'altra banda, el segon principi és el joc lliure, és a dir, fomentar un joc en què l'infant decideixi com vol interaccionar amb l'entorn i el que li ofereix aquest entorn natural, com per exemple creuar un riu, enfilar-se a un arbre o baixar per rampes de sorra. La tercera aportació posa l'èmfasi a l'entorn, atès que fomenta aquest entorn natural la inclusió i la coeducació. La natura és neutra, no té gènere, i abunden materials naturals inespecífics. Per exemple, un pal pot ser el que l'infant vulgui que sigui. I a la recerca s'ha observat que justament el pal és l'element natural més utilitzat pels 174 infants observats. De fet, el pal ha sigut un llit, un riu, una espasa, un llapis, el que vulguessin. La quarta aportació és la reflexió sobre el rol de la mestra a la natura. Les docents de la mostra, que en són quatre, afirmen i coincideixen en que el seu rol és diferent a la natura que dins de l'aula. A fora, el rol és observar activament aquests infants i intervenir sense interferir. I la darrera aportació és la mirada de l'infant a la natura. Què fa i què diu l'infant de diferents edats, tant d'infantil com de primària, per estar immers en un entorn natural? Per exemple, els nens i nenes verbalitzaven que se senten lliures, que observen i escolten els sons de la natura i que són conscients d'aquest respecte a l'entorn natural i del que aprenen, ja sigui a estar segurs al bosc o també a identificar la fauna i la flora. Fins aquí la primera pregunta. Molt bé, molt, molt estructurat. Doncs la segona pregunta té a veure també amb les preguntes que hem vingut fent i que anirem fent, que és justament amb els aspectes metodològics del vostre article, una mica que ens feu cinc cèntims dels mitjans, com hem pogut arribar a totes aquestes conclusions o grans resultats. Fantàstic. La metodologia que hem utilitzat ha estat de tipus qualitatiu, també interpretativa, per poder respondre a l'objectiu general de la recerca, de descriure, comprendre i analitzar l'aprenentatge a l'aire lliure de quatre escoles de Catalunya, perquè són les que ens van deixar entrar a casa seva i observar-ho. Després, el que nosaltres vam fer, quan teníem les preguntes de recerca i en base a aquest objectiu general i els específics, va ser definir quatre dimensions d'anàlisi a priorístiques abans d'anar a fer res. I aquestes quatre dimensions són les que podeu veure, estaven centrades en aquest observar com era l'entorn natural en el qual anaven els infants i veure també qui l'escollia, el rol de l'educadora dins aquest entorn, l'ús educatiu que se'n feia o no de l'entorn natural i, sobretot, també observar l'infant a l'entorn natural, què hi diu i què hi fa. Després vam, recordo, em sembla que vam trucar les portes entre 15 i 20 escoles d'aquí a Catalunya. Va ser complicat, ja sabeu que la recerca quan has d'anar a escoles a vegades no és fàcil. De totes aquestes 15 escoles, finalment 4, que són les que han participat a l'estudi, van acceptar participar i també van contestar, perquè algunes tampoc no es van contestar els correus. Finalment, la mostra d'aquestes 4 escoles, que són la mostra, podeu veure aquí. Unes fotografies són de titularitat pública, de titularitat privada, estan també, diríem, per la zona del Barcelonès i també de l'Osona, i són de, i han participat nens d'infantil i primària. Tot això eren les opcions que demanàvem i el que ens deixaven participar. Estem molt agraïdes a totes les escoles que van acceptar formar part de l'estudi. I també en el total de totes aquestes escoles vam observar a 174 infants d'infantil i primària. I la recerca de dades la vam fer entre l'abril i el maig de 2022. Les dades es van recollir a partir de dos instruments qualitatius. D'una banda, l'observació directa no participant als 8 grups d'infantil i de primària en un total de 24 hores i mitja. Ells van poder acompanyar al bosc.
I, per tant, a l'observació sí que vam utilitzar graelles d'observació que teníem les dimensions apriorístiques amb les seves subdimensions. I, d'altra banda, el segon instrument per acollir les dades és l'entrevista, estructurada als infants de primària i semiestructurada a una mestra de cada escola. Per tant, en total, vam poder entrevistar a 4 mestres. Les entrevistes a les mestres es van enregistrar i es van transcriure i les dels infants es van recollir per escrit. I aleshores, amb totes les dades, el que vam fer amb la transcripció es va fer una anàlisi de contingut de tipus temàtic a partir de les dimensions apriorístiques i en aquesta anàlisi ens va sorgir una subdimensió emergent, que era l'elecció del lloc, que va veure que en funció d'alguna escola es triava amb els infants o ja estava planificat per l'escola prèviament a la sortida. I fins aquí la pregunta. Si voleu saber més. Molt bé, de moment estic animant des del xat a veure, però no surten dubtes així de moment. No tot pot arribar, però bueno, en tot cas, després hi haurà un torn final de tancament en el que també podreu intervenir i acabar de donar més pinzellades. I de moment ja té prou atractiu els 3 articles que heu presentat i ja agafen ganes de llegir-los, però al final tindrem una altra ocasió. Passem ara al quart dels articles, si us sembla, que ens anem ara des de l'aire lliure i educació dels més petits, doncs ens anem a la universitat, que fa ja un altre nivell educatiu. I, per tant, la Núria Rajadell i en Jordi Méndez ens podeu contestar a la primera de les preguntes, que té a veure amb si ens podeu fer 5 cèntims sobre què consisteix aquesta metodologia de seminaris de pràctica reflexiva a la qual fa esment el vostre article. Bé, en primer lloc, doncs aquí estem 2 representants del grup de l'equip de Praxis, que és l'equip d'innovació docent consolidat que porta doncs, totes les pràctiques, totes les assignatures que configuren el pràcticum del grau de pedagogia. I aquesta és una experiència que sobretot es fa a la darrera. No passarem estona aquí, podeu llegir-vos l'article de com està configurat, quina durada té, etc etc. I aquesta metodologia es dona en el darrer model de pràctiques que es fan en els quals l'alumne s'incorpora en una institució real doncs, per aportar i per aprendre a ser professional. I aquesta proposta, per superar una mica més enllà del que era la simple tutoria, es va crear aquests seminaris com a proposta en el qual cada estudiant, després de ser assignat amb un tutor, doncs, es troba a nivell col·laboratiu amb els altres companys que també tenen assignat aquest mateix tutor i al llarg del curs es realitzen diferents seminaris. Normalment són uns 8, depèn també de cada professor. Nosaltres des de l'equip de coordinació donem unes directrius, però cada professor, cada tutor s'organitza més o menys, doncs al llarg del curs es realitzen aquests seminaris amb una periodicitat aproximada d'un mes, mes i mig, i que tenen un pes i un paper molt important per fer tot aquest seguiment d'avaluació continuada i després també de més enllà del que seria la memòria de pràctiques típica. Aquests seminaris es van contextualitzar com un model d'aprenentatge en el que es comparteix l'experiència directa que s'obté en els centres de pràctiques, a més de la reflexió tan individual com en relació doncs, a aquest procés de professionalització que viu cada estudiant a la seva institució, intentant integrar la teoria i la pràctica. Aquests seminaris han anat passant, doncs, han anat evolucionant amb el pas del temps i després, doncs, realitzem aquesta avaluació que us en parlarà del cas concret doncs en Jordi, però cada any a final de curs es realitza una avaluació i tot això fet que es vagi polint. No? Per dir a grans termes, no solament es treballa l'experiència que ha pogut viure, que sí que hi ha una part doncs, més oberta que pot
encetar qualsevol dels alumnes, sinó que amb un cert temps prudencial, doncs, es proposa una temàtica per treballar, una temàtica compartida per treballar cadascú i per reflexionar en el marc de la institució. I després poder-ho aportar amb aquesta trobada, que té una durada d'unes 4 hores, depenent, no?, unes 4 hores com a màxim, amb algun interval, doncs, per veure al llarg del curs diferents temes que per veure i per reflexionar, no? Cadascuna d'aquest seminari, el tutor ho dona a conèixer amb una sèrie de preguntes, que també us ho podem facilitar perquè aquí no tenim temps d'explicar-ho, no? Però, no sé, per exemple, amb una primera, què significa, doncs, és com la introducció, no?, què significa realment aquestes pràctiques, l'incorporar-se en una institució i com, per exemple, establir les bases per teixir una confiança entre el tutor de la universitat i el tutor de la institució per tal de tenir una bona experiència, no?, la millor experiència. Com entendre, per exemple, el seminari de pràctiques, com entendre la tutoria, eh? Vull dir, seria una miqueta aquesta presentació, com anar incorporant a poc aquesta responsabilitat personal i professional a la institució. Són tot un seguit de qüestions que els hi facilitem als alumnes i que després ho treballem col·laborativament amb aquest seminari. Us comentava que amunt, per exemple, es treballa la presentació de la importància que tenen les pràctiques i tota la part burocràtica de com completar el conveni, estudiar el pla formatiu, justificar el per què, la relació que pugui tenir amb les assignatures teòriques. Després tenim un segon seminari que ja seria, una vegada incorporat l'alumne a la institució, com ha sigut la seva integració, el sentit que té aquesta incorporació amb l'acollida que es fa, de quina manera, i cadascú doncs planteja des del seu entorn doncs com ha viscut aquesta integració, amb quines dificultats, quins reptes s'ha trobat, quin ha sigut el paper del tutor, tant de la universitat com de la institució. Després, en un altre seminari es treballa la comunicació i la importància del treball en equip, la comunicació interna, l'externa, les estratègies de comunicació, les eines que utilitza de comunicació, les habilitats. I són tota una sèrie de descriptors i de preguntes que llancem doncs, per aquesta reflexió. També es toca, en un altre seminari, el sentit de la diversitat a la institució de pràctiques. Doncs tot el tema de ciutadania, de diversitat, de competències interculturals, de gènere, tots aquests temes que a nivell de facultat d'educació doncs estem ja molt familiaritzats, no? En un altre seminari treballem la gestió de les emocions, el sentit doncs, de l'acollida, dels valors, de les estratègies que utilitzem, el fet d'identificar i comprendre aquests elements de comunicació, com ens afecta, com ens sentim. Amb un altre seguint aquest recorregut, també treballem la resolució de conflictes com una altra de les experiències de que tots es troben en algun moment i com abordem amb una actitud positiva aquest canvi, aquesta resolució de conflictes sempre de cara a considerar-ho com una millora d'aprenentatge i una oportunitat que esdevé doncs, per afavorir, per facilitar i reforçar les relacions. Tots aquests seminaris, com us deia, van acompanyats d'aquesta prèvia i després, doncs, com que no és com en el cas de magisteri, que tots van a una escola, a un entorn més o menys similar, sinó que pedagogia es treballa en diferents escenaris, també enriqueix el fet de que com treballen tots aquests temes des dels diferents escenaris, no? I van aprenent doncs, el paper del pedagog en un centre penitenciari, en un entorn, podríem dir, de salut, en un entorn, podríem dir, més social, etcètera, etcètera. I tot això també enriqueix aquest aprenentatge i aquest seguiment.
Això serien pròpiament els seminaris de pràctica reflexiva, que ja us dic, una primera part està centrada en, una miqueta en aquest tema que llancem, però després també hi ha una part oberta i a vegades pot ser que un seminari no acabi segons el calendari que hem programat i necessitem un altre dia per seguir, que això també ens hi hem trobat, no? Per seguir parlant, doncs, perquè dona molt de sí. Llavors, l'experiència que presentem aquí, el Jordi us presentarà tot seguit una sèrie de dades que recullen tota aquesta experiència d'un temps concret, perquè cada any anem avaluant de cara a la millora. I també voldria, ja acabo, doncs, nombrar doncs, a altres persones que han participat doncs, en aquest, que som l'equip de pràctiques pròpiament. El Jordi, la Fernanda Duprat, l'Àstrid Castell, l'Helena Noguera i jo mateixa, i en alguns moments doncs, també hi havia estat la Ruth Vilà i la Sontanees. Vull dir que és un equip que va canviant. Moltes gràcies, Núria. Un gran equip Praxis d'Innovació Docent Consolidat que vam començar-lo fa molts anys i ara doncs, ja segueix donant fruits. Molt bé. Doncs sí, Jordi, et deixo... La Núria t'ha deixat molt poc temps, però... Ho sé, però... Anem bé, tranquil, que anem bé. Vale. I et queden un parell de preguntes que respondre. Una és les dades, justament, no? Quines van adreçades a la percepció que l'alumnat té, especialment en les avantatges o bonances d'aquests seminaris que la Núria ens ha explicat també, en el que és la seva consciència competencial, aquestes competències professionals per al marc de la pedagogia, no? Que des d'aquests seminaris... Doncs, ens ajuden a anar doncs, situant-nos i emergint com a conscients. No? I si ens pots fer 5 cèntims de la metodologia, ho agrupem les dues coses juntes i així sí. Equilibrem. Et sembla, Jordi? Perfecte. Gràcies. Jo comparteixo la pantalla un segon per poder no fer-ho més ràpid. Vale, doncs, com deia no? Ruth, poc temps, així que aniré molt ràpid. I us empasso a llegir l'article sencer que està publicat a la RCP, òbviament. I simplement dir que no, com a grup d'innovació docent sempre no, estem preocupats i preocupades per, no, és a dir, per la qualitat i per no, l'assoliment competencial. De fet, d'aquí ve no, la creació en el seu moment, en la qual jo no vaig participar, encara, no, d'aquest model. Llavors, nosaltres cada any fem una avaluació dins del context, millor dit, de l'avaluació de les pràctiques, com veurem ara, no? Hi ha una part que la realitzen els tutors o tutores dels centres de pràctiques, una altra que fan els tutors i tutores que dirigeixen i acompanyen aquests seminaris de pràctica reflexiva i per últim, els propis estudiants i les estudiants fan una autoavaluació. No? I dins aquest context s'inclou no només l'avaluació de l'assoliment de competències, sinó la valoració, entre d'altres qüestions, dels seminaris. No? Llavors, l'estudi que es va fer, que està publicat, que es va presentar en el primer congrés no? de la Societat Catalana de Pedagogia, tenia per objectiu molt ràpidament veure quina valoració feien els estudiants, no? en diversos sentits. No? Com a pròpia metodologia, com a eina per assolir les competències professionals, etcètera, etcètera, etcètera. Llavors, per fer això, vam fer una metodologia d'enquesta, vale? que els i les estudiants, on el context de la qual ells i les estudiants havien de contestar, a part d'una autoavaluació de les competències professionals vinculades a la seva percepció abans de les pràctiques i els seminaris, vale? Amb aquest formulari, i després una anàlisi de variància per determinar fins a quin punt en aquest procés havien millorat les competències. Molt ràpidament, insisteixo, per veure una anàlisi més concret del tema de competències, us convido novament a llegir l'article. En aquesta presentació només pararem de quina valoració fan els estudiants i en aquest estudi, doncs, com us comentava, a nivell general, per veure l'assoliment competencial, diguem, van preguntar estudiants, tutors UB i tutors i tutores de centre i per veure la valoració que feien ells i les estudiants dels seminaris, doncs vam tenir aquesta mostra de 159, que és tothom que va fer les pràctiques, perquè insisteixo que això era en el context de la seva autoavaluació. I així, molt ràpid, aquí teniu els resultats generals, diguem, d'aquesta valoració, vale? Que, com veieu, inclou
una part, diguem, més d'avaluació del centre de pràctiques i una part dels seminaris. I com podeu veure, tenint en compte, això és important, estem parlant d'un instrument, d'un qüestionari amb un rang de 1 a 5, això, per tant, això sobre 5, no sobre 10, tots els ítems que tenen a veure amb els seminaris de pràctica reflexiva presenten un nivell de satisfacció elevat per sobre de 4, per tant, per sobre de 8, sobre 10. I això que les estudiants moltes vegades són crítiques i els agrada, diguem, reclamar el dret, fixeu-vos, no? És a dir, l'acompanyament del tutor estaria al voltant d'un 9, i aquí estem parlant bàsicament de l'acompanyament als seminaris, a més d'aquestes qüestions de tràmit i logístiques que ens comentava la Núria fa uns minuts. Com a metodologia, també, sobre de 8, no? Sobre 10. Es valorava molt bé aquestes fitxes que comentava la Núria, que tenim, aquests guions, no? Per tractar cadascú dels temes, no? Doncs l'acollida del centre de pràctiques, la comunicació, la qualitat, etc. No? Aquests materials tenien bona valoració, també per sobre de 8. També cal veure que les desviacions típiques són bastant, entre cometes, acceptables, no hi ha grans variabilitats. Vale? I fixeu-vos, jo crec, molt important, a part de que la informació rebuda als seminaris va ser també, diguem, objecte d'una elevada satisfacció, els objectius d'aprenentatge assolits a través dels seminaris van també una valoració molt positiva. És a dir, això vinculat amb l'assoliment de competències correlacionava i ve a dir que les estudiants, en general, consideraven que aquests seminaris eren una eina molt útil per complementar, no?, l'experiència al centre de pràctica, sobretot en el tema de la reflexió en quant a la pròpia professió, la identitat professional, etc. I sento que he parlat molt i molt ràpid en el menor temps que he pogut i amb això ja estaríem. Moltes gràcies, Ruth. Moltes gràcies, Jordi i Núria. Perdoneu, però bueno, volem fer un seminari curt, però bueno, anem bé de temps, no patiu, i ho heu fet molt bé. De fet, ara anem a presentar ja el darrer dels articles, el cinquè d'en Gamaliel Benítez. I, per tant, Gamaliel, la teva primera pregunta té a veure sobre quin paper juga el treball col·laboratiu en aquesta proposta que ens fas en el teu article, no? Per la formació permanent del professorat i especialment com una oportunitat permanent de millora en les pràctiques docents. Sí, bona tarda a tothom. Maite i entero bebe apenguana. Vaig dir hola a tots i totes en guaraní. És la segona nostra llengua oficial del Paraguai. Per tots paraguais i paraguaias i paraguaianes que estan aquest seminari. Si em permeteu, m'agradaria continuar al castellà desenvolupant el tema perquè estic començant ara estudiant el català i encara em queda un llarg camí per recórrer. Així que moltes gràcies per la vostra comprensió. Bueno, sí, voy a compartir un poco la pantalla y para responder un poco, antes de responder un poco la pregunta de la profe. Bueno, el trabajo en sí he dividido un poco en estas tres facetas, que es la formación permanente del profesorado, el trabajo colaborativo y cómo el trabajo colaborativo se puede proponer para la formación del profesorado. Entonces, he comenzado un poco este trabajo con la pregunta de cómo yo puedo mejorar el ejercicio, cómo se podría mejorar el ejercicio del profesorado especialmente en el tercer ciclo. Entonces, lo he partido un poco en donde la formación permanente del profesorado todavía es un proceso, como ya como se ha desarrollado, es un proceso de reconstrucción constante para el profesor. En este caso, es algo que no es sencillo, no es algo fácil. O sea, los cambios que provienen, los cambios y las innovaciones, los desafíos para el profesorado no siempre es algo fácil que viene. Entonces, el profesor o la profesora en este caso necesita una formación continua, como nosotros en Paraguay lo decimos, formación continua también. Entonces, es algo muy necesario. Entonces, para que
Para que esto ocurra, yo lo propuse y dije, bueno, a ver si el trabajo colaborativo podría ser como una respuesta para esta formación permanente del profesorado. Porque el trabajo colaborativo siempre se ve como si fuera que, como, bueno, para diferenciar un poco el trabajo colaborativo del trabajo cooperativo o trabajo en equipo, que también pueden haber algunas similitudes, pero no, en algunos casos puede diferir también. Entonces, el trabajo colaborativo, por lo menos así como lo he planteado en la investigación, no es algo que es que me toca, por ejemplo, hacer aparte. O sea, tipo, yo tengo que dar mi parte, otra persona tiene que dar su parte y otra persona tiene que dar su parte para algo en específico, sino que en este caso lo he planteado desde que yo, desde mi posición, desde mi postura como profesor y desde mis capacidades, desde mi conocimiento, desde mi experiencia, yo pueda compartir saberes, intercambiar conocimientos con mis propios colegas y también de poder ayudar y de poder también yo ser ayudado en mi proceso de enseñanza y aprendizaje. Entonces, más o menos esa visión lo he puesto en el trabajo colaborativo. Es una parte trabajar juntos, pero también desde la posición donde cada uno está como profesor. O sea, yo no tengo que ser jefe o no tengo que ser algún superior para poder enseñar o para poder sugerir o aportar a un compañero o compañera o una compañera que está trabajando. Entonces, más o menos desde este punto lo he visibilizado un poco acerca de la importancia del trabajo colaborativo, especialmente para la formación continua. ¿Y por qué lo he elegido el tercer ciclo? Porque justamente el tercer ciclo es la etapa, bueno, para ponerlo un poco en contexto, en Paraguay se constituyen los niveles de el primer ciclo y el segundo ciclo, que es el nivel primario de la educación, de la educación básica. Después tenemos el tercer ciclo y el nivel, la educación media, que sería el nivel secundario. En este caso, yo lo he apuntado al tercer ciclo porque yo estuve trabajando un poco como profesor del tercer ciclo de la educación escolar básica en Paraguay. Entonces, he vivido experiencias en ese ciclo. Entonces, por eso me involucré un poco más con el tercer ciclo para poder ver un poco desde qué punto de vista. ¿Por qué? Porque como yo como profesor en muchos casos lo observaba que solamente tenía muy pocas horas de involucramiento tanto con los estudiantes y con mis mismos colegas. Entonces, por eso yo pensaba, bueno, como esta problemática del tercer ciclo es muy general en el Paraguay, o sea, es algo que todos lo viven, que no siempre uno está totalmente involucrado con un ciclo o con un centro educativo. Están varios, y de hecho en los resultados también ha salido eso, que entonces, ¿de qué manera nosotros podemos implementar el trabajo colaborativo? Y que esto sea como una formación, como parte de mi formación como profesor, como profesor de tercer ciclo en el Paraguay. Entonces, justamente a partir de ahí, voy a responder un poco a la pregunta de lo que dice a la pregunta de la profe Ruth. ¿Qué papel juega el trabajo colaborativo? Número uno, lo he puesto como intercambio de ideas, conocimientos y experiencias. Este papel juega principalmente para que uno como profesor pueda intercambiar ideas, pueda intercambiar conocimientos, pueda intercambiar experiencias vividas, para que también yo como profesor pueda aprender del otro y el otro pueda aprender de mí. Entonces es como para poder aportar yo también desde mis conocimientos y no solamente recibir yo, sino que también yo como profesor pueda impartir desde lo que yo he aprendido, desde lo que yo he vivido. Después, el segundo, tengo la mejor comprensión de la propia realidad, en la cual yo como profesor me va a permitir el trabajo colaborativo me ayude a que yo pueda comprender mi propia realidad conjuntamente con otros profesores que están viviendo la misma realidad que yo estoy viviendo. Entonces, desde ese punto de vista, se podría decir que ayuda muchísimo para poder comprender más el contexto, la situación en la cual yo me estoy posicionando en el centro educativo donde estoy trabajando. Después, la tercera parte, el tercer punto que también podríamos considerar es la comunicación, la confianza y autodeterminación también por parte del profesorado. Hay una amplia posibilidad de poder comunicarse entre sí los profesores, de poder trabajar mejor y de no haber que no haya esa constante competición entre profesores, que muchas veces en Paraguay eso se observa un montón, que los profesores compiten entre sí y no hay como una
posibilidad de poder acercarse y trabajar juntos, de poder aportar desde la diversidad. Entonces, y por último, mejor preparación para enfrentarse a los constantes cambios y desafíos. Como ya había mencionado, los cambios y los desafíos en el ámbito del profesorado no es algo fácil que nosotros podemos afrontar. Entonces, la formación permanente y el trabajo colaborativo como parte de la formación permanente va a ayudar en cierto modo para que uno como profesor esté preparado para poder enfrentarse a esos cambios y a esos desafíos, para que uno se sienta más preparado y no le vea como un balde de agua fría, como nosotros solemos decir. Entonces, más o menos, apuntando un poco hacia esa reflexión, traté de responder un poco a esta pregunta, esto es el papel que jugaría el trabajo colaborativo, teniendo en cuenta como parte de la formación permanente del profesorado, especialmente en el ámbito del tercer ciclo en el Paraguay. Esto sería la respuesta a la primera pregunta. No sé si ya respondo la segunda o encara tinc una mica de temes. Molt bé, Gamaliel, si vols, primer te la formulo, la segona pregunta, i després la respons. Bueno, com tots els altres casos, en ser un article també de recerca, vinculat en aquest cas al Paraguai, doncs és perquè ens facis un apunt de la teva proposta a nivell metodològic de recerca. Perfecte, moltes gràcies. Bueno, la proposta metodològica és un enfoque qualitativo que se trataba un poco de comprender cómo se podría implementar, o sea, se podría ver la percepción de los participantes acerca de lo que es el trabajo colaborativo y si es posible o si es y si ayudaría esto como para proponer como una propuesta para la formación permanente de cada uno de ellos. El método sería el estudio de casos, específicamente podríamos decir que es un caso, estudio de caso instrumental. ¿Por qué? Porque desde la teoría, desde lo que dicen, que desde el punto de vista teórico, de lo que dicen acerca del trabajo colaborativo, se trata de implementar esto en una situación en particular o en una situación específica, como sería el tercer ciclo de la educación escolar básica en Paraguay. Entonces, más o menos por ahí lo estuve describiendo un poco. Por otro lado, también las técnicas de recogida de datos lo he utilizado una entrevista semiestructurada con 7 preguntas abiertas, la cual esto ayudó un poco para que los profes, o sea, para que los participantes hayan expresado de manera abierta y con mayor flexibilidad un poco acerca de sus opiniones, acerca de la percepción que ellos tenían, cómo ellos se sentían, cómo ellos visibilizaban, cómo ellos observaban la posibilidad de que el trabajo colaborativo se pueda proponer como parte de la formación permanente del profesorado. Y los participantes fueron 3 directores de 3 centros educativos del Paraguay, pertenecientes al departamento central, al departamento de Caaguazú y al departamento de San Pedro. Son 3 departamentos que serían como las comunidades autónomas aquí en España. Allá serían departamentos en Paraguay. Entonces, fueron 3 instituciones educativas de 3 departamentos. Y los resultados han quedado como una muestra piloto que lo he hecho en el trabajo de fin de máster que he realizado, que serían 3 directores de 3 centros educativos. Y ahí salió un poco la percepción de estos participantes que tenían sobre el trabajo colaborativo. Y de allí se han identificado 7 categorías para el análisis y la comprensión. Se ha analizado con la plataforma Atlas-T. Y ahí tienen un poco la matriz de las categorías que han salido, las categorías que han emergido luego de analizar, de poder vaciar un poco los datos que han aportado los participantes. De ahí han salido, por ejemplo, el perfil docente, en donde los directores mencionaban un poco qué perfil ellos presentaban antes de ascender a ese cargo, las actitudes previas que ellos expresaban, destacando la manera cómo se sentían, por ejemplo, en el trabajo cuando ellos eran docentes. La percepción directiva, por ejemplo, ya desde sería la percepción como director, cómo ellos ven el trabajo colaborativo desde su cargo como director. Después sería la actitud docente, cómo ellos ven a los profesores, ven dispuestos como para poder trabajar, poder proponer el trabajo colaborativo y que esto sea como parte de la formación y que no sea solamente como una estrategia más.
Después tenemos las oportunidades, ellos han mencionado un poco el espacio, el ambiente, situaciones que promueven y facilitan para que el trabajo colaborativo se tenga como una mejora para la labor docente. También hablamos un poco de limitaciones, en las cuales había algunas dificultades, por ejemplo, el hecho de que los profesores, así como decimos en Paraguay, en el tercer ciclo justamente tenemos una de las dificultades que se veían era que los profesores son como profesores taxis, en que 2 horas están en un centro, 1 hora está en otro centro, 3 horas está en otro centro, entonces no hay como una disposición total para un centro educativo o una disposición amplia, por decirlo así. Entonces, era una limitación hallada un poco y que expresaban los directores justamente que esto puede ser una limitación para poder implementar que el trabajo colaborativo sea un poco más eficaz y que sea un poco más práctico para los docentes, o mejor decirlo, un poco más oportuno en ese sentido. Y después, finalmente, ¿qué recomiendan ellos? Recomendaban, o sea, daban algunas sugerencias para que los mismos los docentes puedan tener una mayor apertura y para que puedan contribuir acerca de la práctica del trabajo colaborativo. Entonces, gràcies, Gamaliel, que jo crec que era, ja has contestat molt bé a la qüestió metodològica, ens hem fet una idea. Ja sé que aquest format de 5 minuts és molt ajustat i que no dona temps d'explicar totes les coses, però per això estan els articles publicats a la revista. I l'interès d'aquest seminari justament és obrir, no?, les ganes de que ens llegeixin, i perquè realment tenen molta qualitat i val la pena. Estem ja fora de temps, però sí que m'agradaria que encara que sigui en mig minut cada un dels vostres articles puguin ser, doncs, molt resumidament, mig minut és molt poc, però que puguem expressar les bondats que tenen per animar, si és que a algú encara li queden ganes, que jo crec que no, que tots en tenim moltes, però per animar molt més a llegir aquests articles, no? Molt breu, 5 minuts, i podem fer en el mateix ordre que hem començat, eh? I per tant, doncs, li preguntaríem ara a la Sandra, després la Mònica, després la Núria i l'Alba, la Núria i el Jordi també, i Gamaliel, l'altre, de nou tu. Mig minutet cada un, molt ràpid, a veure com podeu definir i agafar més ganes encara de llegir els vostres articles. Començaria jo, no? Perdoneu, perfecte. Doncs, en primer lloc, vull donar l'enhorabona a tots els meus companys, que m'han semblat articles, recerques superinteressants i, sobretot, supernecessàries en aquests moments, no? I, doncs, una mica potser també per encoratjar-vos a que llegiu la recerca que hem fet juntament amb la meva companya Victòria, que avui no ens ha pogut acompanyar aquí, doncs, sobretot, basant-nos en la realitat. Sí que està molt contextualitzada, doncs, a Catalunya dins de l'educació primària, però penso que hem fet recerca sobre un fet que és pràcticament global. És a dir, tot i que sigui un estudi de cas, doncs, podríem expandir aquests resultats per comprendre molt més. És a dir, hem intentat aportar llum a la comprensió d'aquest fenomen a un nivell molt més internacional, no global, i enfatitzo, doncs, la necessitat de fomentar aquesta competència crítica i la reflexió dels docents. Gràcies. Bé, segueixo jo, i res, per animar, com ha dit la companya Sandra, no?, a llegir aquest article, concretament l'article que hem escrit sobre família i escola, famílies estrangeres i escoles, dues coses. La primera és que el grup impulsor de mesures per a la millora educativa, el que ha publicat, no?, recentment, ahir crec que ho va publicar, estableix en una d'aquestes mesures específicament millorar la comunicació entre els centres educatius i les famílies. Per tant, crec que l'article és d'actualitat màxima. Dit això, a més, és un article molt aplicat que crec que pot servir tant a la comunitat científica com també als docents, perquè s'ha buscat no només descriure quina és la realitat, sinó també donar estratègies i fer propostes molt aplicades de com millorar aquesta relació, aquesta comunicació, perquè moltes vegades, no?, se'ns diu això no ho estem fent bé, cal canviar-ho, però els docents se pregunten, vale, i com ho fem? Doncs crec que aquest article aporta algunes idees i algunes propostes de com podem millorar. Nosaltres us animem també moltíssim a llegir l'article perquè sobretot ofereix una nova mirada vers l'educació inclusiva utilitzant la natura, amb la falta que ens fa sortir la natura.
com a espai d'aprenentatge i sobretot també de benestar, com ens ha manifestat els infants. La recerca demostra que tots aquests, els infants, hi troben un interès particular i s'hi vinculen de maneres diferents. I ja per acabar, també podríem subratllar que les pràctiques educatives a la natura són cada cop un tema emergent a Catalunya, tot i que comptem amb un passat molt pioner amb l'Escola del Bosc de Montjuïc, la Sensat o també l'Escola del Mar de Vergés, que van estar en vigor només fins a la Segona República. Per tant, la recerca contribueix doncs, a aclarir els termes de què és educació a l'aire lliure, què és aprenentatge a l'aire lliure i què és la metodologia Escola Bosc, atès que hi ha certa confusió i una regulació inexistent aquí a Catalunya. Per tant, doncs, aquests propers anys seran reveladors per veure com aquest fenomen es va concretant en el nostre territori català. Doncs nosaltres us animem a llegir el nostre article i si teniu més dubtes encara podeu escriure a l'equip per veure, doncs, per tenir aquesta mirada que va més enllà de la simple tutoria de pràctiques i per fer realitat l'avaluació continuada del que són les pràctiques i que tant en diem i després tan difícil és i s'acaba avaluant amb una simple memòria. Jordi. I jo, bueno, jo per, no, igual que tu has explicat abans la part més teòrica, jo la més tècnica, metodològica de l'article, jo també, a part de per lo que dius, no, perquè representa una bona oportunitat per conèixer aquest model de pràctiques que, no, que enfatitza molt el desenvolupament professional, l'identitat professional i el treball competencial de la pedagogia, perquè és un estudi que integra d'una forma també correlacional i diguem, complexa d'alguna forma, tant la mirada de les estudiants com dels docents, ja siguin de la universitat com dels centres de pràctiques, no? I dona com aquesta perspectiva global, no? I no quedant-se sempre com passa en altres estudis, no? A la mirada o dels tutors o d'estudiants, sinó que integra aquestes tres vessants. En el meu cas, per exemple, quisiera mencionar un poc acerca de tres models de formació permanente que impulsen la cultura del treball col·laboratiu en la formació permanente del professorado. Hay tres modelos que Invernón ha propuesto y esto lo he utilizado un poco para que se pueda visibilizar un poco el trabajo colaborativo, no solamente como una estrategia de trabajo, sino que sea como parte de la formación permanente del profesorado en el Paraguay. Y estos tres modelos lo tenemos en el artículo. Doncs moltes gràcies per aquesta exhaustivitat i síntesi i, bueno, i per motivar també els lectors a que disfrutin i gaudeixin i aprenguin molt sobre les vostres propostes. Només comentar-vos que, bueno, des del chat no hi ha dubtes, així que podem donar com per finalitzat, però abans de finalitzar m'agradaria doncs, agrair la vostra participació, la vostra qualitat, tant en l'escrit com en la defensa o aquestes síntesis que heu fet dels vostres escrits aquí oralment. També dir-vos que, bueno, que pel curs vinent prepararem el proper seminari web, que sabeu que en fem dos cada any, que en aquest cas serà el nostre setè experiència, serà cap al novembre aproximadament, encara no hi ha data, en el qual presentarem el volum 25 de la revista catalana, que encara està per sortir, que sortirà publicada al maig, i que és sobre ecopedagogies, vull dir, molt vinculat en algunes de les propostes que han sortit avui, no? Una mirada compromesa integral pel desenvolupament ciutadà, és el títol del monogràfic. I també dir-vos que fins fa poc s'ha tancat l'últim call for papers sobre intel·ligència artificial, una aposta des de la pedagogia, i ja tenim 6 articles en revisió. Esperem que tots 6 puguin ser publicats en el proper número, que aquest ja serà ja de cara al novembre també del curs vinent. I en principi, doncs, també que sapigueu, per vosaltres i per tots, que sempre tenim calls oberts a la revista amb temes diversos que tinguin a veure tots això sí, en el fet educatiu i especialment el paper de la pedagogia, de la revista catalana, evidentment, de pedagogia, i com sabeu és una coedició entre l'IEC, l'Institut d'Estudis Catalans, amb la Societat Catalana de Pedagogia darrere, i també de la Universitat de Barcelona i, en aquest cas, l'Institut de Recerca en Educació. Doncs moltes gràcies a tots i donem per finalitzat l'acte i, bueno, properament el tindrem enregistrat i difós a les xarxes. Moltes gràcies.